L'any 1994 la Generalitat de Catalunya va fer un muntatge que es deia Expo Cultura, pretenia ser una exposició sobre la cultura catalana el més extensa possible, des de la cultura tradicional i popular a l'artesanal, etc. En aquells moments jo era el president d'Unima Catalunya i se'ns va acudir participar-hi d'alguna manera. Llavors doncs va sorgir la idea, no sé si meva o d'aquí, o de tots una miqueta, de fer la primera exposició col·lectiva de titelles de Catalunya. Aprofitant que pràcticament tothom estava associat en aquells moments a Unima Catalunya, se'ls va demanar almenys una peça a cadascú perquè es pogués veure el potencial de l'art dels titelles a casa nostra, des del titella tradicional fins a allò més contemporani, passant per totes les tècniques agudes i per haver, teatre d'ombres, de fil, de tija, de guant català, etc. Tot el que fos possible. I en allà vàrem tenir marionetes del Toser, de l'Herta Frankel, del Centre de Titelles de Lleida, en fi, tots els grups ens van cedir alguna peça i l'exposició va ser un èxit. Va venir fins i tot el president Pujol a veure-la, tothom va quedar molt content i va ser una experiència molt interessant que després s'ha mantingut en el temps. De fet, l'exposició encara és viva, encara de tant en tant es munta i a més se li ha buscat un caire solidari perquè l'exposició es lloga i amb els diners que s'obtenen del lloguer de l'exposició va a parar a un fons que ha servit una part per pagar un llibre sobre titelles i titellaires a Catalunya que es va publicar des de Pedagogia de l'Espectacle, per donar un cop de mà a titellaires que estaven amb seriosos problemes financers o de salut, etc. És a dir, ha servit, ja que va ser un treball col·lectiu, doncs ha servit també en benefici col·lectiu.